Hi ha dues maneres principals d'entendre la implicació veïnal en la transformació de barris. Són dues formes d'entendre la participació complementàries. Totes dues són importants i totes dues plantegen diferents tipus d'oportunitats i de reptes. La primera és aquella que posa l'accent en la necessitat de la participació ciutadana en l'elaboració de les polítiques de rehabilitació de barris, és a dir, en els diagnòstics, en el disseny dels plans, dels programes, dels projectes d'actuació, en el seguiment i en l'avaluació de les actuacions que es duen a terme. Això es pot fer a través de mecanismes diversos com les taules de seguiment, les assemblees, els fòrums, els tallers participatius, etc. La participació ciutadana en l'elaboració de les polítiques de rehabilitació de barris és important en la mesura en què ens planteja, per exemple, l'oportunitat de tenir una visió més acurada d'allò que succeeix en el territori, en la mesura que ens permet ser més creatius a l'hora de pensar en solucions i també en la mesura doncs, que reforça la legitimitat i l'acceptació social d'aquelles actuacions que es duen a terme. Però també planteja un seguit de reptes, com per exemple aconseguir una participació social àmplia, diversa, representativa del teixit social en el territori, o un altre dels reptes importants és aconseguir que la participació tingui una incidència real en la presa de decisions públiques. La segona forma d'entendre la participació posa l'accent en la importància de l'organització social i comunitària com una forma de satisfer diferents tipus de necessitats col·lectives. Ens referim, per exemple, a pràctiques com els grups de criança compartida, els horts comunitaris, els bancs del temps, les assemblees d'aturats, les assemblees contra la pobresa energètica, etc. Aquest tipus de pràctiques de participació han experimentat una expansió notable al llarg dels últims anys en el context de la crisi econòmica, política i social que vivim i han anat prenent importància en tant que una forma de complementar l'acció dels serveis públics en el territori. Ara bé, sabem que el creixement d'aquest tipus de pràctiques socials no ha estat equitatiu en el territori. De fet, sabem que aquest tipus de pràctiques no proliferen necessàriament allà on hi ha més necessitats socials, sinó més aviat allà on hi ha més capacitats d'acció col·lectiva. Es pot donar la paradoxa, per tant, que aquells barris on les necessitats socials són més intenses són barris amb menor capacitat d'acció ciutadana per fer front a aquestes necessitats. El Pla de Barris de Barcelona hauria de tenir en compte tots aquests elements que acabem de comentar, tot posant l'accent, crec, en tres línies principals d'actuació. La primera és la promoció de la participació ciutadana en el disseny i en l'elaboració de les polítiques de rehabilitació a través de mecanismes participatius diversos, tenint molt en compte els criteris d'inclusivitat i d'eficàcia. És a dir, és important que aquests mecanismes de participació que es creïn siguin prou inclusius en el sentit que permetin la participació d'una gran varietat de col·lectius socials en el territori i també és important que aquests mecanismes tinguin una incidència real sobre la presa de decisions públiques. La segona línia d'actuació és el foment de processos d'innovació social que permetin satisfer diferents tipus de necessitats col·lectives a través de l'acció comunitària, complementant d'aquesta manera l'actuació dels serveis públics en el territori. La tercera línia d'actuació és el reforçament de les capacitats d'acció comunitària en aquells barris i entre aquells col·lectius on aquestes capacitats són més febles, a través de polítiques d'empoderament social i comunitari en els barris més desafavorits i entre els col·lectius que tenen menys hàbit de participar en la vida pública.